profitant que tenim al davant el conseller d'Interior, Ramon Espadaler, es preveu una operació sortida complicada avui? Doncs es preveu que surtin 460.000 vehicles de l'entorn metropolità de Barcelona i per tant hem disposat allò que fem en cada operació i demanem el que demanem cada vegada, que és aquesta prudència, aquest seny a la carretera, sobretot la no distracció manipulant aparells i sobretot, doncs, particularment les carreteres secundàries, que és on tenim de veritat el problema. Conseller, Però hem disposat l'operatiu perquè tot surti bé. Bon dia. Bon dia. Bon dia i, i benvingut. Conseller, <ríeix> Conseller Espadalí, <coughs> saben ja qui va agredir Pere Navarro diumenge? Doncs hi estem treballant, hi estem treballant. Vostès saben que el senyor Pere Navarro va tenir aquesta agressió. Jo vaig parlar des del primer moment amb ell, tant en punt em vaig ser coneixedor, vaig parlar eh, immediatament amb ell, primer per traslladar-li el meu suport personal davant d'una agressió, no, no, és tolerable, una agressió de cop tipus, vingui d'on vingui, o estigui justificada que no en té doncs, per una raó o per l'altra. No? I a partir d'aquí sí que li vaig demanar doncs, que, que tingués a haver de, de, de formular la, la, denúncia, no? perquè malgrat no l'hagués formulat, nosaltres ja havíem obert des del moment doncs, que ens vam ser coneixedors una investigació, cosa que va fer la denúncia doncs, a la tarda mateix del, del dilluns. Sí, però va, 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 estem... va trigar, va trigar un dia. Vostè, vostè li va estranyar que, que, que triguis un dia a fer aquesta denúncia, conseller? A veure, jo li vaig demanar i li vaig fins i tot reiterar que, que la fes, perquè ell li semblava doncs, que, que no s'esqueia, que no calia. Home, jo crec que sí que, que s'escau en qualsevol amb qualsevol tipus d'agressió, en qualsevol furt, amb qualsevol eh, qüestió que, que, té a veure doncs, amb el tema policial. És bo fer la, fer la denúncia, fins i tot per exemplificar. I crec que els carres públics doncs, han, han de fer el que pertoca. No? I la va fer, certament. No, no, no és que si ho posés ni molt menys, la va formular a partir d'aquí estem treballant i sé que hi ha doncs, molta expectativa, escolta, i saben, han identificat, no? i estem treballant, i quan tinguem un resultat eh, concret, doncs el donarem, el que hem de fer és treballar amb tranquil·litat, estan identificant doncs, eh, persones i s'està fent tot el que pertoca en un cas com, com aquest, que, que hauríem de mirar de no, de no treure doncs, de, de, de context. Eh? A les últimes hores, el ministre Jorge Fernández Díaz també ha fet públic que mm. ell també va patir un incident el 6 d'abril, sortia de dinar d'un mm. restaurant amb la seva família, mm. i en aquest cas sembla que va ser sacsejat i, i insultat. A vostè, el, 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 quan també se li va dir feixista, ha explicat el, el ministre, vostè tenia coneixement d'aquest incident? No, no en tenia coneixement, tot i que en un moment o altre havíem fins i tot parlat, crec que per SMS, eh? però mira, en cap moment no havia fet coneixedor d'aquest episodi, que va ser eh? doncs un episodi que em sorprèn una mica que, que, que es denunci públicament que es denunci públicament doncs, eh, passades dues setmanes. No? És una mica... És una sorprenent. Jo crec que hem de ser tots a un punt curosos. Nosaltres hem d'arribar a escatir ja, de quines són les raons, perquè és important que, que ho fem i, i que clarifiquem. Hem de condemnar, i així ho fem, d'una manera radical qualsevol expressió de, de, violència, però hem de mirar de no treure les coses de context. I tots, eh, el conseller d'Interior el primer, tots som responsables d'introduir doncs, eh, serenitat perquè i fer els, els debats, tots els que s'escaiguin, de caire polític, de caire social, de caire nacional, que s'escaiguin doncs, per les vies que, que ens hem donat. I que jo crec que cal diferenciar Yeah. d'una manera molt nítida el que és doncs, una tensió política que moltes vegades és, que s'expressa moltes vegades a la mateixa cambra, doncs, en debats eh, acalorats moltes vegades, però són els conductes naturals a través dels quals s'ha de fer d'una altra cosa que no existeix el carrer, que, que és aquesta crispació que es vol doncs, dir, escoltis, que tot el que està visquent Catalunya genera una crispació d'una cosa que respirava. jo crec honestament que no és així, i no ho creu només. El conseller d'Interior, vaig sentir el, el, senyor Pedret, vaig sentir el senyor Collboni, que estaven en aquesta línia, que jo crec que, que és el que hem d'incorporar, que aquesta, aquesta, serenitat en, en el debat. No? Clar, això li, li volia preguntar, dir, perquè en, en el, efectivament el senyor Collboni va fer unes declaracions a de les va acollir el propi portaveu del govern, el conseller, el conseller Oms, però tant el senyor Navarro com, com el senyor Fernández Díaz sí que han fet aquesta relació entre, entre aquests incidents mm. que han patit i el clima, o el suposat clima de crispació mm. que hi ha a Catalunya. Jo li volia preguntar, des del punt de vista estrictament policial, mm. de la investigació, mm. del que a vostès els pot arribar, no només d'aquests casos, mm. òbviament que afecten a, a personatges, a persones públiques i a, i a càrrec polític, sinó en general, crec que es pot fer alguna relació entre, entre aquest hipotètic clima de crispació i, i augment de la tensió... Honestament, amb... honestament crec que no. La qual cosa no vol dir que no hi pugui haver una expressió aïllada, que hem de combatre i hem d'atendre amb, doncs, amb tota la fermesa que s'escai. Però a mi em sembla que està fora de lloc. I escolti, tot el procés que està visquent Catalunya des de la perspectiva nacional genera doncs, aquesta crispació. Jo crec, objectivament, que això no és així. I la prova doncs, són tot el conjunt doncs, de manifestacions eh, tremendament pacífiques que hi ha hagut, i que jo doncs, convido que el que hi hagi de, de futur s'expressi en aquests camins doncs, de, de, de la convivència més absoluta, de la pulcritud, i del respecte i del respecte més absolut, perquè és important pel país que tothom, que el senyor Pere Navarro el primer i tots els altres partits puguin defensar allò que creguin respecte a quin ha de ser el futur de Catalunya. I aquest respecte que ens hem de tenir és signe de maduresa. I honestament jo crec que, home, no es poden treure... Que, que hi ha moments doncs, que passió en el debat polític. És evident que hi són, per aquesta raó i per qüestions d'altra doncs, naturalesa. Per qüestions de les, dels ajustos pressupostaris, de les retallades. Jo m'he sentit moltes vegades doncs, al carrer... Algun van, tipus van de, veure els Mossos l'altre dia al dia de les Esquadres doncs, eh, ens va presidir el president a les esquadres, doncs hi havia gent que, que protestava, i és legítim. I en un estat de dret és saludable, fins i tot, doncs, que s'expressin, ara, que s'expressin doncs, sempre guardant les formes i mai travessant una línia vermella que sí que es va travessar, en el cas del senyor Barro, que és, que és la violència física. A vegades, doncs, la increpació, escolti, tots els polítics, tots els alcaldes, molt molts alcaldes, molts polítics, molts governants, en un moment o en un altre, d'aquest govern, del govern d'allà, doncs han sentit doncs, per decisions que no són compartides per la ciutadania. Ara, jo crec que hem de tenir aquest punt de serenitat, hem de ser capaços d'assumir doncs, que, que, que hi ha gent doncs, que, que, no està conforme amb les decisions que es prenen, s'ha de respectar aquest dret, evidentment, a la protesta, però aquesta, la protesta, s'ha de fer sempre per les vies doncs, democràtiques, pacífiques, que és la manera que té més força. La força veritable de, la, de de qualsevol protesta de la naturalesa que sigui és precisament que aquesta sigui respectuosa i que no travessi aquesta línia de la violència. Aprofitant la seva visita, ha eh, odit per aquestes denúncies eh, se sumen a una que justament va fer assegut aquí on, on és vostè, on és vostè ara, el senyor Enric Milló, del Partit Popular. El portaveu eh, popular fa un parell o tres de setmanes ens explicava en relació a aquesta qüestió, a això, m'agradaria que l'escoltés. jo no trobo gent pel carrer que m'amenaça de mort. A vostè s'ha trobat algú pel carrer un dia que li ha fet així, per exemple? No. Pel carrer, així si de no. cara a cara? Doncs jo sí. O I vostè ho, vos ho ha denunciat? Troba... Ho denunciat? Jo, entro, jo, jo pujo el tren, eh? Ho ha denunciat, Jo pujo el tren, això? per exemple. Jo pujo el tren, com vol que denunciï un senyor que va carrer i fa això i no sé qui se'n va corrent. O quan jo pujo el tren i se'm posa un senyor que comença a insultar cridant-me aquí a les orelles, no sé qui és, i se'n va, com el puc denunciar? Home, però vostè Aquesta podria, Aquesta situació... denunciar-ho, això? No, no perquè no sé qui que és, que... és. Ja ho denuncio, ja ho, ja ho comunico, a la policia. Ja ho comunico, però és igual, no poden fer res, eh? Ho comunica la policia no, s ha, s ha, i no comença res. S'ha de denunciar formalment aquests fets, és evident, no? i per tant, i quedi, quedi molt clar, eh? són, són expressions no, no tolerables, aquest, aquest tipus d'amenaces. De, de <coughs> I nosaltres les hem de combatre, les combatrem, i estem al servei de qualsevol càrrec polític. El que ens interessa més, fixi's, veiem, qui és que ha demanat en el senyor Navarro que, si us plau, faci la denúncia? És el govern. Per tant, qui és que està tan interessat com el senyor Navarro en escatir el que s'ha esdevingut? Bon, precisament és el propi govern. Doncs per tant, igual en aquest cas, en qualsevol altre supòsit que hi pugui, que no pugui haver. Jo demano doncs, que es formuli aquesta denúncia i nosaltres hem de posar tots aquells serveis, si s'escau de protecció, si és el cas, si no és el cas, tampoc cal sobredimensionar les coses, però compte, compte, perquè moltes vegades eh, darrere d'això es donen lectures, jo crec que políticament, doncs que, que són interessats i que no responen a una realitat de país que és convivencial i que hem de vetllar perquè continuï sent així i que tots plegats, insisteixo, i m'hi poso el cap davant de tot, hem de ser capaços d'introduir aquesta serenitat que ens permeti defensar tot allò que sigui defensar-la. Aquests de Matias han tingut una expressió que m'ha preocupat. I m'ha preocupat molt, digo, és que aquests no feia apologia de la independència, comta. Eso no està tipificat com a delicte en lloc. I tant es pot fer apologia de la independència com apologia de la no independència, com el que no es pot fer és apologia del terrorisme. Però comta, em eh, amb, amb els conceptes, amb, Però qui, amb les paraules. Per què feia apologia de la independència? No, ha donat sentit en un mitjà de comunicació ah. que matí dius que en algun nivell de Madrid és que estan fent apologia de, de la independència cuidado, aquesta és una idea defensable i respectable eh, i que s'ha de defensar doncs, amb, amb les eines pròpies de la democràcia. I, I punt, i no hi ha més. I el que cregui que això no és una bona solució ha de tenir els mateixos drets, evidentment, doncs, que aquell que creu que l'ha de defensar, i per això tenim doncs, els elements que ens hem donat democràticament. Però com tant que passar Creu que estem davant d'un cas d'instrumentalització per part d'aquests aquests partits, d'aquests incidents, d'instrumentalització política? Jo puc entendre la situació de neguit que et genera quan algú et fa una agressió. Jo vaig el senyor Pere Navarro molt poc després, quan em vaig ser coneixedor per part d'un diputat del grup parlamentari que em va tocar automàticament el vaig trucar amb ell, perquè, perquè és la meva obligació, però més enllà que sigui la meva obligació, per apreci personal el senyor Navarro. I per, I per respecte per allò que representa. El senyor Navarro és un líder polític, president d'un grup parlamentari, escollit democràticament pels ciutadans d'aquest país. No? Per tant, tenia infinitat de per trucar. -lo. I entenc el neguit que et genera quan estàs en un acte familiar ell té escorta i aquest no la portava. No la portava. Jo li vaig dir, Pere, jo tampoc portaria escorta per anar a una comunió. per tant, en el moment de, de l'ensurt puc entendre aquest neguit, però crec que hem de, de serenar i de situar les coses en el seu context. I sento veus en diferents àmbits, també del seu propi partit polític, que diuen, home, doncs aquí no hi ha aquesta crispació social. Això no hi ha aquella situació que a vegades des de fora, des del desconeixement, es vol fer veure... N'hem tingut un exemple aquests dies, en tot el que ha estat Sant Jordi, un exemple més. Pogut sortir tots amb normalitat doncs, al carrer, expressar, en tindrem més exemples de futur i hem de mirar... Doncs, de, per tant, creu, creu que el senyor de la... s'ha precipitat no, en la valoració no, d'aquest incident, de quins són els motius que hi pugui haver al darrere? Jo puc entendre, insisteixo, el fet de que ell ho atribueixi doncs, a aquesta qüestió. Jo ho haig de respectar. Però jo també he de fer una altra cosa. Des del moment que hi ha ja denunci, si no hi hagués ja set, moto propi també d'ofici. Que és eh, es que si això és cert, perquè pot ser doncs, que això es degui això. I jo no he dit mai que no es degués això. Jo he dit que, no ho sé. Per tant, fora irresponsable, com a responsable del Departament d'Interior, que això afirmés o negués tant una cosa com l'altra, perquè no entenc per ha, això estem treballant Per això li pregunto si creu que aquestes valoracions... Doncs són jo no precipit. estic en condicions de firmar-ho i fora irresponsable eh, per part de que, meva, com a responsable del Departament interior que firmés o que negués les I dues i coses. Jo no nego que pugui ser això, perquè respecto l'opinió del senyor Navarro, que és la persona que s'ha estat agredida, però fora molt irresponsable per part meva. I, escolta, no té raó el senyor Navarro, o oh, o oh, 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 la té. Jo haig d'atendre'm els fets, i a partir que se'ns ha posat la denúncia, i fins i tot hores abans, no estem prenent testimoni, i estem prenent declaracions i hem de mirar de, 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 de ho saben més o menys o treballen amb alguna, amb alguna agenda de quan es podrà saber? Li perquè no. dona la sensació que hi ha mig país pendent eh, de saber qui és la persona per acabar de saber si, si, no, és... qui, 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 hem, qui, té raó. No? Per això li pregunto, que és una mica de, absurd tot plegat. Eh, hem d'atendre aquesta qüestió perquè ha agafat una, una volada i, i, perquè té rellevància i perquè és bo esclarir les coses, però també hem de treballar amb totes les altres ocupacions que tenim com, com a cos policial. Per tant, hi destinem aquells recursos que, que hi hem de destinar atenent, evidentment, a totes les altres qüestions. No, no, hi ha més. Ah, que tenen feina va quedar claríssim mm. aquesta setmana, a principi mm. de setmana, en el dia de les esquadres, sí. senyor, senyor Espadaler. Dilluns vam veure el comissari mm. en cap dels Mossos demanant perdó. Ho deia així. Mm -hmm. Les nostres disculpes i la nostra petició de perdó per aquells a qui hem causat algun perjudici o amb els quals no hem acomplert les seves expectatives. Tots ells són motor de millora per nosaltres i els demano que entenguin que l'orgull de pertinença al nostre cos o fins i tot la defensa de les nostres accions particulars en cap cas pressuposa que siguem insensibles al patiment d'aquestes persones a qui hem perjudicat. És una disculpa insòlita o inèdita, sinó no, no És un signe d'una policia madura i d'una policia atenta. Per què va demanar perdó, el senyor Trapero? nosaltres venim d'un any d'unes esquadres a l'altre en què hem estat al doncs, punt de mira per, per actuacions que algunes d'elles fins i tot estan sub judici i que ja serà la justícia que qui s'ocupi de, de, de delimitar de si hi ha hagut o no responsabilitats. Aquest no correspon al nostre àmbit, però sí que hi ha hagut la sensació per una part de l'opinió publicada, per una part, jo crec, menor de l'opinió pública, doncs la, la sensació que a vegades no s'han pogut fer les coses bé. I a mi em sembla unTERS, un signe de maduresa d'un cos públic, policial que tingui la capacitat d'entendre l'entorn en el que està treballant, d'entendre que moltes vegades les pròpies actuacions no són ben compreses i que en el context d'un discurs en el que el comissari Travero va dir moltes coses més, entre elles va llegir alguns testimonis de gent d'aquí i de gent de fora que agraïen, en recordo un que me l'havia fet arribar el dia que ens va arribar d'una ciutadana alemanya que ja m'agradaria a mi tenir una policia d'aquesta qualitat que va tenir un ensurt al centre de Barcelona o d'altra gent, en un discurs molt més ampli, doncs va contextualitzar això, escolti, entenem que hi ha persones i sobretot el que els els el que els deia el comissari, que jo comparteixo, el que els diem són fonamentalment dues coses. Escolta, nosaltres no som insensibles a totes aquestes crítiques que puguin venir. Per nosaltres són estímul de millora. I ell deia, que hi ha un corporativisme, és lògic, i és en tots els cossos, policials o no policials, menys en el polític, dit sí, ha de passar a aquesta defensa corporativa col·lectiva, eh, però això no ens priva, que, que té aspectes positius, això no ens priva, en qualsevol cas, de ser autoexigents. I a mi el que m'agrada dir-ho, i ho he dit en les festes de les esquadres, que l'hem fet a les diferents regions policials, també en eh, aquesta, és que nosaltres tenim una autoritat com a policia que emana de la llei que democràticament ens hem donat. Però sobretot el que tenim i el que volem i el que necessitem i pel que treballem és per tenir una autoritat, que és aquella que deriva d'una doncs, actuació responsable i aquesta es guanya cada dia, cada nit, dels 365 dies a l'any, en cadascuna de les actuacions. El senyor Trapero també va dir que vivíem temps convulsos eh, i, que, i que encara durarien. Què, què ens estava dient? A veure, demà tenim, per exemple, doncs, diferents expressions, eh, primer de maig, que, que hi haurà diferents... Però eh, hi són i, cada i, any, les del primer de maig. cada any, sí, i tenen intensitats diferents, i venim d'episodis, de, doncs, de, de fa un temps del setge del Parlament, de l'ocupació de la plaça de Catalunya, i, jo crec que, bueno, que això, que això no, no, no és un, un procés doncs, que, que, que hagi acabat, i hi, ha, hi, ha, elements doncs, de, de, de tensió que s'expressen, i per tant, des d'aquesta perspectiva i des d'altres perspectives, i això és el que, evidentment, es, es referia, i que nosaltres ja hem d'entendre i els hem de gestionar intel·ligentment, aquests episodis. Ah, el comissari en cap no va fer cap referència a cap cas concret, òbviament, però, però a ningú se li escapa que els últims mesos han coincidit quatre morts després d'intervencions eh, dels Mossos, eh, que, òbviament, tots estan, com deia vostè, sent, sent investigats. Uh -huh. Quins errors es poden haver comès, en aquests casos, senyor? Doncs senyor. serà la justícia qui ho farà, miri'n nosaltres. I en aquest sentit, ell deia, quan hi ha la crítica és motor d'autoreflexió doncs, i de canvi. Honestament, jo, jo l'altre dia en una entrevista també deia que nosaltres hem après també d'alguns casos que no han sortit prou bé i que no han estat prou entesos i dels quals jo no pressuposo que hi hagués sigut una mala pràctica, això ja ho dirà doncs, l, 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 el jutge i el jutjat per, pertinent. No? però sí que, per exemple, en elements doncs, de, comunicació, de gestió interna, doncs, jo crec que no són comparables els últimes morts que hem tingut, que no tenen res a veure entre elles. Un és un cas de violència de gènere, i permetin dir-ho, de nos en que no hi haguéssim arribat perquè potser eh, hi hagués hagut una víctima mortal el cas de, de Salou, mm -hmm. i l'altre és un cas disortadament doncs, que, que la policia no coneixia en el moment que fa l'atenció d'una persona doncs, que tenia un, tema eh, psiquiàtric. No? Però no són que, sabem, no són com, com el seu entorn però, escolti, està, dient que havien avisat com... avisat a la Guàrdia Urbana urbana... És a dir, que, que... Ja ho anirem aclarint, perquè som els més interessats en que s'aclareixi, però com, com, com vam reaccionar? Doncs jo crec que amb molta més agilitat, amb molta més realitat, van prendre declaració des de la perspectiva interna que es fa una investigació de caire intern procedimental administratiu. I vam posar, evidentment, segons la investigació, en cas del jutge, tota la informació per tal de que aquest doncs, pogués eh, escatir tot, tot allò que, que, que va succeir. Home, doncs és, és, són maneres, diguéssim, d'aprendre i, i de millorar la gestió i de, i de ser transparents en tot allò que, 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 puguem i que hem de ser, evidentment, transparents. No? El, dia jo, el que m'interessa és el concepte. és que nosaltres som capaços d'entendre, de llegir la realitat i, i, de mullar-nos i de millorar. No no, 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 hem dit mai que fossin perfectes com a cos policial. I a mi em sembla, insisteixo, doncs, una maduresa important. Sí, escolti, hi han coses que potser no són com Ara, al costat d'això, el president va dir una altra de molt important. Va dir, escolti, i dues de molt importants. Una, l'important d'una errada no, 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 és que es cometi, sinó que quan es comet, si és que s'hagi pogut cometre, siguem capaços prendre i de canviar i de millorar. I va dir una altra cosa, escolti, perdoni, es produeixen infinitat més d'encerts que d'errors. De, de jo ara mirava les dades policials del primer trimestre. Seguim en la tendència de baixar els fets delinqüencials. Estem parlant de milers, milers, milers i milers de detencions primer trimestre. Estem parlant de xifres eh, voluminoses, eh, de, de, de més de 20.000 i de Què vol dir? Que algunes que, que, que s'han d'aclarir. Aclarim-les, però no, això no ens faci perdre tota aquella feina ben feta, que és molta, i tampoc ens faci ja sentenciar, perquè aquí tothom s'hi veu amb cor. I analitzar pilota passada és tot molt fàcil. Com que, temps real, situacions complexes i tenses s'han de gestionar i la policia les ha de continuar gestionant i afortunadament les segueix gestionant. Com que efectivament em vam demanar perdó, no n'hi ha prou per entendre'ns i vostè m'acaba de dir que l'important és rectificar en aquest sentit eh, i, i tenint en compte en fi, el que ha passat aquests últims mesos. i Hi ha algun debat que no estigui tancat del tot? Vostès amb el tema de les, dels protocols de reducció dels, dels detinguts van dir que no també hi Aquest no. debat està tancat del tot? No hi ha... Aquest debat no és que estigui tancat, és que no l'hem obert. D'acord, és a vostès no creu que han de rectificar res en aquest sentit? En el model de, de com es fa una detenció, no, perquè fem el mateix format de detenció que fa qualsevol altra policia. Per tant, improvisar respecte a això a mi em sembla temerari. D'acord. Vostè ens ha recordat que el president Mas era efectivament el dia de les esquadres uh. i això també era una cosa inèdita. Sí. Uh, per què va venir el president Mas aquell dia? Perquè el vaig convidar i perquè ens va fer l'honor de voler-nos presidir l'acte de les esquadres. És curiós, no hi havia cap precedent de cap president de la Generalitat que hagués presidit la festa de les esquadres per raons diverses. Jo l'havia convidat l'any passat i es trobava a Brussel·les, ho sabíem en i per tant, president, l'any que ve, que a més és un any rellevant, tot el component del doncs tricentenari, doncs encara més més lluit. No? Uh, va venir per aquesta raó i perquè ell és un una persona que l'hem notat molt propera al cos policial. La hi vam notar perquè es va visualitzar doncs, el dia de les esquades presidint l'acte, eh, però l'hem notat sempre molt proper, doncs a la feina policial, que és sempre complexa, sempre criticable, moltes vegades criticada, però que necessita aquest empara polític que el president ens ha donat en tot moment. Eh? Efectivament una de les lectures que se'n va fer, vos estem dir no és una lectura uh, política, eh, el reconeixement a un cos amb un paper determinant d'estructura d'Estat i més en el moment polític en, en què es viu. Uh, qui, quin serà aquest paper? Li dic perquè també ens arriba que, que pel amb vistes el dia 9 de novembre, uh -huh. que és la la, la la data que tenim tots marcats en vermell al, al uh -huh. calendari, eh uh, una certa inquietud en, els, en el cos de Mossos d'Esquadra mm -hmm. sobre quin ha de ser el seu paper. Doncs el seu paper és molt clar. L'altre dia ho reflexionava també amb comandaments de, del propi cos de policia. i El govern, el 9 de novembre, el govern no posarà el cos de Mossos d'Esquadra en la tesitura d'haver d'escollir entre el govern i la llei. Per una raó molt senzilla. Perquè el govern, eh, allò que hagi de fer, que és la consulta, la farà emparada per la llei. per tant, aquest debat... No sé que, doncs, que ah, vostè veu molt ser... clar. Sí, claríssim, ho sí. Jo tinc la plena consciència... de que, que, amb quina llei? Nosaltres farem, eh, estem legislant en l'àmbit del Parlament, per tant, eh, no hi tindrem una llei de consultes... Que i, no serà recorreguda? I... Ja ho veurem, si és recorreguda, però en qualsevol cas, i si és recorreguda, ja, ja actuarem en conseqüència. El govern no, no cometrà il·legalitats en aquest procés, perquè no té cap sentit de fer-ne. El govern farà això, ho intentarà fins a la societat de fer-ho acordant-ho, no ha estat possible la via del 150.2, ara en busquem una altra i més que n'hi han de futur. Però el que no farem és posar doncs, eh, la, la policia en, en, particular, ni el país, amb la tesitura d'haver de cometre doncs, allò que, que no estigui emparat per la legalitat. I això ho hem dit sempre. Per tant, aquest és un debat que jo... Bueno, que... Ja reconec que té un cert atractiu, eh, però, però, però que, que no és tal, perquè aquest supòsit no, no, no es donarà vostè l'escarta completament. Absolutament. Uh, Josep Antoni, durant Lleida, aquest diumenge, en una entrevista a La Vanguardia, feia unes declaracions dient que en aquest procés sobiranista uh, la tercera via és la solució i que, a més a més, està més viva que mai. Jo li voldria preguntar, perquè vostè, a banda de conseller d'Interior, també és uh, president del, del Consell Nacional de mm -hmm. d'Unió Democràtica de Catalunya, mm -hmm. uh, Unió dona suport a com a partit a aquesta anomenada tercera via o això és una aposta personal de Duran? No, aviam, Unió dona suport, Unió i durant i tot el que representa dona suport a la necessitat de donar una sortida democràtica a una situació que jo crec que és amplement compartida de que així no podem continuar, que per tant cal donar una sortida i cal donar una sortida democràtica és a dir, votant tant, estem aquí. I a partir d'aquí nosaltres doncs tenim molt clar, i ens hem definit, que, que aquesta sortida passa per tenir quelcom de diferent. Si aquest quelcom de diferent s'ha de fer una tercera via o ha de ser la independència, com molts eh, doncs, creuen, és un debat que ja farem en, en, el seu moment i el farem més endavant, i ho vam dir des del primer moment. Escolta, ara nosaltres marxarem tota l'energia que tinguem en poder votar en poder votar el dia 9 de novembre. Vostè mateix ara em preguntava, escolti, i és probable... És probable. Doncs, escolti, hem de continuar perseverant. I a partir d'aquí ja ho decidirem en base a criteris que, que hem anunciat. Nosaltres tenim una, una doctrina doncs, que és conceptual, que és teòrica, si vostè diu. Nosaltres hem defensat originàriament des de sempre, encara el darrer congrés un model confederal, uh -huh. això és un pacte de tu a tu, jo m'agrada dir, escolti, segona error per, per, per debat, la confederació és cosa de dos, per tant, si l'altre no està per la labor, ho has de contemplar en l'anàlisi, i tercera, les expectatives de futur, que si quedarem dintre Europa, que si podem sortir, etc. En base a tots aquests criteris, en el seu moment, doncs, decidirem eh, concretament, i aquesta serà una proposta no, no d'en Durant, o de l'Espedaler, o de la Joana Ortega, o del Pellegrí, o de no sé qui, sinó serà una proposta de partit, i aquesta serà la que defensarem, evidentment. Uh, conseller Espedaler, això és una pilota de goma. Mm -hmm. uh, no és dels Mossos d'Esquadra. Ja, mm -hmm. ja l'hi dic. És una pilota... De, ho, de, sap, l'ha reconegut, sí. Mm -hmm. Són molt diferents, dels Mossos? Una mica més petites. Una mica més petites. Això és d'un company uh, periodista d'aquí de, la, de, de TV3 i és una pilota uh, d'una intervenció de José María Aznar a Bellaterra, a la Universitat Autònoma, l'any 99. Mm -hmm. uh, a, partir d'avui, aquestes pilotes ja no es fan servir mm -hmm. a, a, a Catalunya. Um, vostè avui se sent alleugerit? És a dir, com arribem al dia que, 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 aquesta, que aquest instrument de dissuasió uh, mi, deixa de fer-se servir? Per mi, perdoni, em sembla molt simplista reduir el debat de, de l'ordre públic al desordre i particularment a les pilotes. Per mi les coses són bastant més, més complexes. Doncs com compliqui tant com vulgui. No, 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 al revés, intentaré clarificar-ho. Eh, reduir tot el debat de, de l'hora pública a l'ús d'una eina... Ningú ho ha fet, eh, ningú ho ha fet no, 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 però vostè sap no, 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 que... No hi no, que... que i sé que això doncs, genera... Mi, li dic, que, eh, acabo de parlar amb el director, ja ha signat la instrucció, per tant, a partir d'allà... Està signada ja estan, aquesta instrucció. Estan apartades dels nostres. això. Ara, el balanç que jo faig sí. de tot el debat eh, polític o parlamentari i social que hi ha hagut, però en qualsevol cas de les conclusions, el balanç que jo faig una mica de tot plegat és que al capdavall, al final, al final nosaltres tenim doncs una una policia més preparada que no pas la teníem abans de començar aquest debat. Eh, per molts raons. Surtint, si només mirem la gestió del desordre, sí que focalitzarem en les pilotes, amb els foams, amb els viscolàstics, en el cano de de som, no sé. Hem d'obrir la visió I, i en aquest sentit hem fet eh canvis importants. i Obrir la visió i conceptual no, no no parlar del desordre policial, no de l'ordre públic, vol dir, treballar-ho molt bé abans. I aquí hi dades positives. Treballar amb el fonamentalment vol dir dues coses. Un, conèixer les manifestacions que es faran, que siguin comunicades. El 2011 es comunicaven dues de cada deu manifestacions que es feien. El 2013, set de cada deu. Això és bo. Demà, en tenim un munt de manifestacions, eh, pràcticament totes, llevat de dos casos, estan totes comunicades. I això és bo, perquè ens permet interlocutar, ens permet ajustar itineraris, ens permet, doncs, eh, a través de la mediació, avançar en aquest sentit. I això forma part de l'ordre públic en Sant Segon, ens permet preparar els dispositius ad hoc, a mida, per cadascun de les manifestacions. Demà hi ha manifestacions que no ens fan patir gens. N'hi ha moltes que no ens fan patir gens. I algunes sí? I, i algunes ens preocupen i algunes ens preocupen, particularment aquelles que no han estat comunicades, o fins i tot alguna que ha estat comunicada, doncs, tenim, eh, i hem de tenir la cautela, doncs, de tenir preparats els instruments, les eines de doncs. públic. Per tant, segona, pensar bé els dispositius. Tenir els mitjans, tenir els recursos, i, i els tenim. I després, eh, durant la manifestació, tenir la capacitat d'actuar amb congruència, doncs, amb, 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 tot allò que, que s'escau i que ens mana la llei, amb proporcionalitat, doncs, donant respostes si hi ha doncs, expressions violentes al si d'aquestes manifestacions. No hi ha manifestacions en global violentes. Hi ha expressions de violència dins de les manifestacions, que és el gran repte, com arribem i com les aplanem, per entendre'ns. I després una altra cosa que no els veu gaire, i quan s'acabi, Demà hi dedicarem bastanta estona, bastantes hores, a repassar tota la pel·lícula i allò que li al començament, escolta, què no ens ha sortit bé? I què ens ha sortit bé? Per això li per deia a renunciar... Reduir-ho, renun... no, no? escolta, tenen pilotes o no? No, però renunciar, per exemple, a les, a les pilotes de goma, entenc que formar part, efectivament, d'això que vostè deia al principi, no? de poder rectificar coses eh, que s'ha vist que potser... No? Sí, hem entès que això no és socialment acceptable. I aquesta és una qüestió que, que, que hi és. I per tant, escolti, doncs anem a buscar... Ara, no hem, no hem eh, tret mitjans a la brigada mòbil. La brigada mòbil necessita... Perquè té una encomana específica, que és gestionar i contenir la violència. Moltes vegades extrema. Doncs, escolti, segueix tenint eines i instruments per fer-ho d'entrada tenim més agents, tenim una cinquantena més d'agents, d'entrada, ara canviarem doncs, una part important del parc mòbil, d'entrada doncs, tenim més eh, projectils viscolàstics, que també hi ha qui demana que treguin-te'ls, no, no, no els traurem. Per tant, hi ha, hi ha eines, però sobretot hi ha, hi ha una concepció diferent. Jo crec que la solució al desordre públic no, no, no és la pilota, és la intel·ligència, és entendre tot el que passa i és actuar eh, d'una manera molt proactiva. I proactiva vol dir, escolti, no podem entrar en una manifestació de qualsevol manera. El gran repte és, escolti, com entrem en una manifestació sense que ens surti més cara una cosa que l'altra, per contenir expressions violentes que hi poden ser, demà n'hi poden haver com n'hi van veure les darreres manifestacions que hi ha hagut. El que hem d'intentar és que no hi hagi allò que hem vist no fa pas massa dies en altres latituds, doncs aquest de desori, això hem d'intentar que, que no hi sigui. I això forma part de, de comprendre tot el que és eh, el procés, no només reduir-ho a, a, un instrument o, o a un altre. O doncs tant tan, no. tan de bo no ens manqui aquesta intel·ligència que vostè reclama també, òbviament, en la, uh -huh. en la feina, en l'execució. Això és el que intentarem de totes totes, en el ben entès que, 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 no serem perfectes i que ens equivocarem i que no tothom ho veurà Tècdia, unes. Unes. jo tinc dues posicions. Alguns diuen, vostè ha desarmat la brigada de mòbil. I els altres diuen, escolti, vostè ha de prohibir els el, el, el foaps. Escolti, jo haig de trobar un punt d'equilibri en el que quan s'hagi d'actuar no ens tremoli el pols i no ens tremolarà. s'actuir però que aquesta actuació doncs, no generi més perjudicis en, en un àmbit que hi ha molta gent, que no tothom té informació, eh, no generi més perjudicis que no passa els beneficis que, fruit d'aquesta actuació. Però quedi molt clar que si s'ha d'actuar demà d'una manera forta amb la brigada, molt, evidentment es farà. I quedi molt clar que el protagonisme de demà, sobretot, això és el més substantiu, escolti, és que no és ni de la brigada mòbil, ni de les pilotes de goma, ni de la policia. El protagonisme de demà és dels treballadors i treballadores d'aquest país que volen expressar-se fixis. L'any passat, més de 10.000 manifestacions. En quantes van haver de... No, pilotes no n'hem utilitzat cap, aquesta legislatura, cap vegada. En manifestacions, cap vegada. En quantes d'aquestes 10.000 hem tingut d'utilitzar doncs, la brigada? No, doncs, és residual. El que passa és que és evident doncs, que genera atenció. Ho continuarem atenent, evidentment, això, però, però, però deixem que, que demà sigui el dia dels treballadors. No, no el convertim en el dia de les pilotes. Tant de bo. Ho veurem, ho veurem el dia de l'ús en, els, en els titulars mm -hmm. i a les informacions. Gràcies, a conseller Pedaler, per haver vingut avui als matins. Són